un plaer també parlar i tenir aquí a l'Aurora Ricard. Ja l'hem presentat una mica, però ara et demanarem també que et presentis tu. L'Aurora és investigadora del grup d'Ecologia Marina, també Atmosfera i Clima de l'Institut de Ciències del Mar. Centres la teva investigació sobretot en els macròfits marins, és a dir, plantes o algues marines, de les quals volem parlar avui. Quina funció fan, quina relació tenen amb el canvi climàtic que tant parlem, amb l'escalfament global, aquesta captació de carboni? Bé, tot això ho tractarem d'una manera que també vosaltres pugueu entendre, però més que jo, defineix-te una mica tu, Aurora, també tot el treball que portes fent des de fa temps, perquè em sembla que vas començar també amb el tema del mar ja des de ben d'hora, des de batxillerat, fins i tot amb algun treball de recerca, pot ser això o no? Bueno, de fet, no. Perquè jo vinc de València i precisament al batxillerat allà, en el seu moment, no hi havia treball de final de recerca, vull dir que no, però sí que, bueno, sempre m'ha interessat el mar, això no ha canviat, no? Des de benvinguda fins ara. I ja entro molt, molt dintre del món de la recerca durant la carrera. Aquí faig una estada, vaig a Mèxic a fer un programa d'intercanvi amb moltíssims estudiants i allà, bueno, tinc l'oportunitat de començar a col·laborar amb un grup de recerca en ecologia marina que estudiàvem esculls de corall, principalment, i bueno, per mi va ser, em va obrir un món, no? De dir, ostres, això pot ser una opció professional, no? Dedicar-te a l'estudi dels ecosistemes marins és algo que es pot fer. I doncs, bueno, al llarg del temps he seguit una mica en aquesta línia, molt interessada en els impactes de canvi climàtic, els impactes humans en ecosistemes marins costaners i sobretot amb macròfits marins, principalment perquè al Mediterrani bueno, els principals hàbits costaners són o bé praderes marines o boscos de macroalgues. Aleshores, bueno, diguem que les circumstàncies m'han anat portant per aquí. I res, bueno, hi ha moltíssim que anem a anar tocant ara, així que... I tant, ara entrarem una mica en tota la matèria, perquè és una mica extensa, no ho tocarem tot, evidentment, perquè no podríem, hauríem de fer aquí una entrevista de 4 hores o 4 dies, més aviat, però vaja. Aurora, a part has estat als Estats Units, a Mèxic en aquests inicis, però també has estat molt de temps treballant a les dues costes, si no m'equivoco, dels Estats Units. Sí, bueno, i de fet, al llarg de la carrera he estat a Mèxic, he estat a Portugal, he estat a Austràlia, i ja els darrers anys als Estats Units. I bueno, això són molts anys, no?, de camí. Però bueno, els estudis, diguem, de màster i doctorat, que són el que m'obren una porta, no?, al món recerca ja en sèrio, els vaig fer a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, i ja és a partir d'aquí quan començo a anar, bueno, amunt i avall, diguem-ne. I res, els últims anys, abans de tornar a Barcelona, vaig estar això, a la costa de Califòrnia, al principi, després a la costa est, a l'estat de Maine, i en els dos llocs dedicant-me a macròfits marins, tot i que en un lloc era més praderes marines i a l'altre ja estàvem més en temes de macroalgues. Doncs ja que ho defineixes i que ho entres, nosaltres hem parlat dels dos temes, hem intentat divulgar tant també temes de replantació, en aquest cas de posidònia oceànica, aquí al Mediterrani, en concret a les Illes Balears, que sorgeixen amb més força, també d'algues marines, i avui parlem de les dues coses, més centrats en les algues, perquè potser és un tema una mica més desconegut, quina funció tenen i com poden captar carboni. Però en general, i perquè la gent ho entengui, Aurora, quina diferència general bàsica hi ha entre el que són plantes marines, en tenim 5 de pròpies aquí al Mediterrani, o el que són algues, aquests macròfits, però més grans o més petits, diminuts fins i tot, dintre del plàncton, del fitoplàncton. Exacte. Bueno, al final són organismes fotosintètics, no? Tots fan aquesta funció fotosintètica, són productors primaris, però les praderes marines, diguem que en la història evolutiva han anat més enllà. És a dir, són plantes que en un moment donat han estat al món. Bueno, han evolucionat al món terrestre i han tornat al món marí. Aleshores, tenen totes les característiques que poden tenir les plantes més evolucionades al món terrestre. És a dir, tenen flor, tenen llavor, tenen arrels i són, bueno, bàsicament, el que diguem, fanerògames adaptades al món marí. I, en canvi, les algues tenen uns cicles de vida completament diferents. O sigui, no tenen flor, no tenen llavor, no tenen totes aquestes característiques que potser coneixem de les plantes terrestres. I aleshores les fan, tot i que al final fan aquesta funció fotosintètica, són organismes que són completament diferents en el seu cicle de vida.
De fanerògames, com deien, tenim 5, per acabar de definir-les. Posidònia oceànica és endèmica, és a dir, és una Sí. espècie que creix Del només aquí al mar Mediterrani. Mediterrani, tot i que té el seu parent a Austràlia. Per què? Doncs perquè abans hi havia aquesta interconnexió entre els mars i veureu aquesta altra espècie que hi ha també a Austràlia. Tenim les osteres, les dues, tenim la cimodocea, que són fonts que, per exemple, al Delta de l'Ebre o al País Valencià també són força, força abundants en determinats indrets, sobre sorra, o fins i tot la rúpia marítima, que és una mica menys coneguda, però són aquests filets una mica Exacte. més prims que també hi ha, en certs indrets. Totes aquestes plantes també contribueixen, evidentment, a captar diòxid de carboni i emetre oxigen, no? Tu has fet molts experiments també sobre tot això. Pel que fa a les algues, podríem dir, potser una de les diferències, a part de les que has apuntat també, és que són organismes que acumulen aquest diòxid de carboni potser en tot el seu teixit, no? És a dir, és tot com un teixit únic. Sí, no. O sigui, és més semblant tot el teixit que de l'alga que no totes les diferents parts que poden tenir les praderes, però també tenen amor, podríem dir, Diferències. segons l'espècie, no? Bàsicament, però bueno, bàsicament moltes de les que viuen fixes al substrat tenen aquests peduncles que normalment són una mica més forts que no el que és la part aèria, no? Que podríem dir-li la fulla, tot i que no és una fulla, però bé, sí que són més homogènies, per dir-ho d'alguna manera, a nivell de teixits, que no les praderes. I el que et vas trobar als Estats Units, evidentment, són algues o espècies d'algues, algunes d'elles molt més grans, aquestes grans Sí, laminàries, no? Els kelp, exacte. que ha de ser fascinant. Jo, per exemple, no els he vist en persona, no? Per exemple, també estudiar-les també ha de ser una cosa fascinant i que tenen més poder també de captació de diòxid de carboni, no? En aquestes aigües de l'Atlàntic o del Pacífic. Exacte, bueno, bàsicament perquè són enormes, o sigui, no tots els kelps, però quan ja ens n'anem a costa Pacífic o a costa Atlàntica, hi ha aquest grup d'algues, no?, que són algues marrons, en diguem el grup de les laminàries, i bueno, comúment conegudes com a kelps, i en diuen les algues gegants, o sigui, estem parlant d'organismes que poden arribar a fer 20 metres tranquil·lament. Aleshores, el que veus a l'aigua, si estàs a dintre, no?, bucejant, veus, bueno, no són arbres, però bueno, es podria una comparativa, no?, en aquest sentit. Veus uns pilars que és tot viu, massa, és tot teixit orgànic que està allà fent fotosíntesis i, per tant, com és tanta la biomassa que hi ha, doncs té una funció de captació de diòxid de carboni molt forta. Tenim, per exemple, grans laminàries com la laminària Hyperborea, Himantalia elongata, laminària japònica, aquests donen els noms científics, però després els podeu anar resseguint. També hi ha espècies comercials que es poden menjar, que són comestibles, evidentment, i que es cultiven, també en parlarem. Això en els mars o oceans, diguem-ne, una mica més latituds més fredes, no? I aquí al Mediterrani doncs, tenim aquestes espècies, diguem-ne, que no són tan macroboscos, sinó que són petits boscos, no? Com els de Cistoceira, que hi ha les roques litorals, moltes algues verdes, la padina, altres algues que són molt característiques d'aquí als fons mediterranis, que també fan aquesta funció, però bé, una mica més reduïda, evidentment, per les dimensions i per la capacitat, no? Aurora, tu bàsicament t'has dedicat a moltes coses, i treballs de camp, però també treball de laboratori. Explica'ns una Laboratori. mica perquè aquests Sí. treballs de laboratori, sobretot, es basen bàsicament en això, no? Quina capacitat de captació de carboni i de modificació de l'ambient tenen aquestes tant plantes marines com algues, no? Exactament, sí. Bueno, abans de començar amb això, tenim una laminària al Mediterrani, una, que és Cert. endèmica, que és profunda, que es coneix molt poc el seu cicle de vida, perquè està en unes profunditats realment molt avall i l'accés és molt difícil, però és la laminària Rodriguezi i bueno, és molt interessant de mirar, no?, perquè viu on viu i que fa aquí al Mediterrani i el punt de que no hi hagi més laminàries al Mediterrani o més boscos gegants al Mediterrani és perquè és un sistema amb pocs nutrients, és un sistema oligotròfic, que en diem, i aleshores no té capacitat suficient com per alimentar en aquestes àrees. Això simplificant-ho molt, però bueno, és una de les grans raons. Allà on estan aquests boscos de calbs gegants, són llocs, són molt hi ha molts més nutrients a l'aigua i, per tant, tenen aquesta capacitat de créixer a l'oest.
Ja que ho cites, els treballs, i precisament hi fa bastant èmfasi, l'Enric Ballesteros, que ha estat també treballant doncs, tant amb macròfits com amb algues també, i fa molt d'èmfasi en això, en que es conegui aquesta alga, la rodriguensis, que viu sobretot també en fons de les Illes Balears, amb altres tipus de fons, i que és important per això que deies també, per les seves dimensions i per aquesta família, diguem-ne, de les laminàries, i per tant fa una funció molt, molt essencial. Treballs, Aurora, a laboratori. Vinga, al laboratori. Bueno, doncs, bàsicament, quan diem treballs al laboratori, diem treballs en aquaris, o sigui, un laboratori humit, no? No és un laboratori a l'ús on fem analítiques, no? Més químiques, sinó que és un lloc, un centre de recerca, sigui el que sigui, on tenim aquaris i on intentem reproduir el sistema natural que hi ha a camp, però amb una escala molt, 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 molt petita. I en això li podem dir, doncs, experimenta en aquari o experimenta en mesocosmos. I doncs, bueno, portem molt de temps fent aquest tipus d'aproximació metodològica, tant amb algues com amb praderes, precisament perquè al laboratori podem controlar totes les condicions ambientals. I això ens permet anar modificant només aquelles que ens interessen per tal de respondre preguntes amb condicions controlades que ens permet arribar a resultats molt més clars que no a camp, perquè a camp el que podem fer és observar i mesurar, però no podem controlar les condicions. I això que ens passa, que ens porta una variabilitat en els resultats molt alta, i aleshores intentem combinar observacions a camp amb aquests experiments al laboratori, per precisament entendre quant de diòxid de carboni són capaços d'absorbir, quant d'oxigen són capaços també de posar en fora a nivell fotosíntesis o també de consumir amb la respiració. I un tema que jo estic mirant així més els últims anys és quina capacitat tenen de modificar la química de l'aigua que els envolta i si això pot d'alguna manera beneficiar els organismes que estan associats al sistema i que són vulnerables als efectes del canvi climàtic. Doncs entrem en matèria. Ara estigueu atents, perquè Vinga. entrem en aquesta matèria, les conclusions una mica de tot aquest treball que has fet. Deixa'm citar també algunes conferències, en tens moltes, en tens diverses, també als Estats Units, però, per exemple, l'última que vas fer també aquí a l'Institut de Ciències del Mar, que ho referenciem també al títol aquí a baix, que també podeu seguir. És oberta també a través de YouTube, a les xerrades, per exemple, que fa els divendres a l'Institut de Ciències del Mar, i en aquest cas va ser fa uns anys, de l'Aurora, on parles precisament també de tots aquests experiments i aquest treball que heu anat fent, no? Parlem primer de captació. Diòxid de carboni. Les algues o plantes, en general, depèn de molts factors, que ara també ens definiràs, però en general sí que contribueixen, evidentment, a captar aquest excés de diòxid de carboni. Clar, aquí hi ha un tema d'escala temporal que s'ha de tenir molt en compte, perquè qualsevol organisme fotosintètic, cada moment del dia, mentre tingui llum solar, estarà absorbint diòxid de carboni per incorporar-lo com a glucosa en el seu cos. I això el que fa és que treu el diòxid de carboni del sistema i també això pot tindre efectes amb el diòxid de carboni atmosfèric, és a dir, que té una capacitat de reducció d'aquestes concentracions. Però això molt ràpidament pot tornar a l'aigua i, per tant, també a l'atmosfera. Això seria com una escala molt curta i allà és com que no podem considerar que és un secret de carboni a llarg termini que tingui efectes de mitigació de canvi climàtic. Quan parlem del potencial de mitigació de canvi climàtic a través d'aquesta funció de secrets de carboni, ja ens anem a llarg termini, no? O sigui, més de 100 anys es considera que seria una funció efectiva. Llavors, aquí, en praderes marines, en posidònia oceànica, per exemple, s'ha vist molt clarament que són capaços aquest diòxid de carboni que agafen i incorporen a la seva biomassa, queda com a part de biomassa i es va enterrant en el sediment. Aleshores, es va acumulant allà com a carboni orgànic, ja sigui en forma de les arrels, en forma de rizoma, o inclús a vegades amb les fulles que es queden enterrades, i això sí que es considera una funció de secrets de carboni efectiva a llarg termini. Llavors, què passa amb les algues? Que no tenen aquesta capacitat d'enterrament del carboni orgànic que generen com a part dels teixits, perquè normalment creixen amb substrat rocós. Aleshores, en allà no hi ha sedimentació, per tant, no es pot anar com acumulant el carboni orgànic.
tot i que sí que s'ha començat a veure que tenen capacitat d'exportar el carboni orgànic com a part dels teixits i que aquests teixits, si van a llocs on es queden enterrats o emmagatzemats o van a capes més profundes de l'oceà, en allà sí que hi ha una funció de segrest de carboni. Tot això simplificant-ho molt, però hi ha una part també que no és només el que són capaços de generar com a propis teixits vius, sinó també són capaços d'atrapar altres partícules de matèria orgànica que hi ha a la columna d'aigua, no? I això, bàsicament, és perquè actuen com a trampes d'aquestes partícules. Tenim, per exemple, les praderes marines, no? Tenim aquests prats, i llavors, amb aquesta flexibilitat de les fulles, el que fan és que van alterant el moviment de l'aigua i moltes partícules que són petites però que són sòlides es van depositant en allà. I això també contribueix molt en aquest segrest de carboni. I amb les algues tornem a lo mateix. No passa tant pel tipus d'hàbitats on creixen, però bueno, en el cas d'algunes algues que poden créixer amb sorra o en el cas de granges marines, que suposo que ho tocarem després, que la majoria es desenvolupen amb substrats sorrenc, en allà aquesta part sí que es considera com un potencial, una potencial via de segrest de carboni. Acabem de definir alguns conceptes, també una mica més tècnics, i després, si parlem del cultiu, cal entendre, abans que res, també com actua el diòxid de carboni quan entra l'aigua, no? Que és un esquema molt general, però que a vegades potser no és prou simplificat perquè la gent sàpiga com actua, no? És un diòxid de carboni, us posem per aquí l'esquema també, que es converteix en àcid carbònic, que després també deriva en ions bicarbonat i en ions de carbonat. Aquests ions de carbonat són molt importants per afavorir després la creació, per exemple, doncs, d'esquelets calcaris en diferents organismes. Què passa? Que si hi ha més diòxid de carboni, també al final es barreja aquest diòxid de carboni amb l'aigua i amb els ions de carbonat i, diguem-ne, que disminueixen aquests ions de carbonat. Val? Per tant, inhibeix una mica la capacitat d'aquests organismes, com ostres, com musclos, etc etc, de formar aquests esquelets calcaris. Per tant, és molt important. Es parlaves d'aquests dos aspectes, eh? Tant captació de carboni com també aquesta captació, aquest efecte d'atracció de partícules de netejador de l'entorn químic, diguem-ne d'alguna manera, eh? Perquè ens entenguin, també de tot l'entorn. I això vosaltres també ho heu estudiat. Què passa amb aquests organismes calcaris quan hi ha, per exemple, algues o plantes marines a l'entorn, no? Exacte. Doncs el que estava parlant fins ara era com què passa amb el diòxid de carboni dissolt a l'aigua, que és captat per les plantes. O sigui, això és com una via, no?, de segrest de carboni. El que després tenim el tema de l'acidificació oceànica, que és exactament el que acabes de descriure, que és quan aquest diòxid de carboni reacciona amb molècules d'aigua, que això passa de forma natural, és una reacció química que és així, no hi ha res a fer. Aleshores, quan entra el diòxid de carboni a l'aigua, part d'aquest diòxid de carboni dissolt reacciona amb l'aigua i acaba fent, per una reacció química, que és el que acabes d'explicar, acaba fent que aquesta aigua sigui més àcida. I amb això, doncs, molts organismes es veuen afectats de forma negativa, sobretot aquells que formen exoesquelets, aquests que són calcificadors, ja siguin musclos, ostres, crancs, bueno, molts invertebrats. I també passa amb altres organismes que no són calcificadors. Però, bueno, això és un altre tema. I aleshores, aquesta reacció d'acidificació, que ja està, bueno, segur que passa de forma natural, o sigui, a més diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, més entra l'oceà i, per tant, més acidat l'aigua, aquesta reacció es pot revertir via fotosíntesi. És a dir, com que la fotosíntesi està segrestant el diòxid de carboni, el que fa és revertir la reacció química, i això en ecosistemes de macròfits marins, on tenim molta biomassa fotosintètica, hem vist que el que fan aquests sistemes és que l'aigua que n'hi ha allà és menys àcida, almenys durant el dia, que és quan estan produint molt d'aquesta fotosíntesi. I això, part de la meva investigació, el que estem mirant és si realment té uns efectes positius de facilitació dels organismes que estan associats al sistema.
Heu trobat que sí, en alguns casos. Aquests calcificadors. Al laboratori hem trobat que sí. Clar, al laboratori és més fàcil d'estudiar perquè podem controlar totes les condicions. Aleshores sí que hem tingut els aquaris, amb les praderes, amb les algues, hem fet aproximacions tant amb praderes com amb algues, i hem estat jugant amb ostres, amb musclos, amb garotes, i en la majoria dels casos hi veiem com aquestos... com la fotosíntesi fa que augment, que millorin les condicions químiques de l'aigua, és a dir, la fan menys àcida, i això fa que estiguin creixent millor aquests organismes. I sobretot ho hem vist en bivalves, això sí que s'ha vist molt, molt clarament. És a dir, estan calcificant més allà on tinguem les plantes o les aves. La investigació és fascinant, eh? El que passa que cal també traslladar-la. Clar, ara el tema és com podem comprovar això a camp, on tenim una variabilitat tremenda de condicions ambientals i no és tan fàcil de controlar o mesurar aquestes coses. I clar, què fem al laboratori també? Al laboratori intentem anar-nos en el futur. És a dir, intentem dir, ok, els escenaris de clima al futur d'aquí 100 anys, d'aquí 200, els que s'esperen són aquests, no? Si res canvia, esperem que l'aigua sigui així d'àcida. I el que podem fer al laboratori és precisament això, desenvolupar experiments amb escenaris futurs per poder predir què passarà. I això, traslladar-ho a camp amb l'actualitat es complica perquè encara no estem en aquest punt, no? I, perquè hi ha moltes variables, com apuntaves tu, perquè no és només veure, és a dir, no és un escenari únic, sinó que depèn dia a nit, hi ha fluctuacions, la fotosíntesi, bàsicament és la captació de la llum, per tant, durant el dia, la nit disminueix, no? Hi ha també un efecte dels corrents marins, de les marees, dels nutrients, vull dir que no és senzill tampoc determinar alguna conclusió fàcil, no? Exacte. Llavors el que intentem fer al laboratori és anar aïllant tots aquests factors, no? Doncs si deixem de banda la hidrodinàmica, no? Les corrents d'aigua, què ens passa? Si només controlem les corrents d'aigua, llavors què ens passa? I anem fent així per intentar generar models predictius que ens ajudin a entendre què passarà. L'aigua del mar, l'aigua, el pH, aquest nivell d'acidesa o d'alcalinitat, no? L'alcalinitat és una escala de 0 a 14, per recordar-ho, normalment es manté, no?, en un nivell entre neutral, diguem-ne, o tirant cap al alcalí, és a dir, cap a un 8, 8,1, una cosa així, no? pH. pH, eh? Fins ara ha augmentat en els últims anys, precisament fruit d'aquesta acumulació de diòxid de carboni, també, però un punt percentual molt petit encara del que podria ser. El que passa que, esclar, aquest 0,1% que podria ser molt petit dins l'escala, dins aquesta escala, afecta molt, i en un futur, si això s'accentua, evidentment els efectes i els canvis poden ser molt més notoris. Exacte. El que hem vist ja amb el canvi climàtic actual és que des de la revolució industrial fins ara han augmentat moltíssim les concentracions de diòxid de carboni atmosfèric i també les concentracions a nivell de l'oceà. Això són mesures que no... És que portem anys fent-les i és així. O sigui, no, aquesta tendència és superclara i a més és una tendència global. Està passant a tot arreu. Llavors, el pH, des de la revolució industrial fins ara, en una mitjana global de tot el món, s'ha reduït un 0,1. Clar, això pot semblar molt, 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 molt poc, però per als organismes realment això ja és molt significatiu. El que es calcula, i ja n'hi ha que tindre en compte que cada organisme es comporta d'una manera diferent, però el que es considera és que es comencen a veure afectats més enllà del punt 2 de reducció de pH. I això ho sabem per experiments on ja ho han, han intentat reproduir aquestes condicions futures i ja ho han vist. Aleshores, estem en aquest camí. És a dir, les emissions de diòxid de carboni no paren d'augmentar, les concentracions atmosfèriques es van acumulant i tampoc paren d'augmentar. De fet, a mi m'agrada mirar-ho, no? L'últim rècord de concentració de diòxid de carboni atmosfèric. Doncs, l'últim és del 26 d'abril d'aquest any. Sí. O sigui, estem parlant de, en la història de la humanitat, el nivell més alt mesurat fins ara és de l'abril del 2024. O sigui, i a més això va canviant cada any, o sigui, cada any estem a més, i creix de forma exponencial. Per tant, si des de la revolució industrial fins ara el pH s'ha reduït
Punt 1, la tendència ens està dient que d'aquí a 100 anys o 150 anys es reduirà molt, molt més. Aleshores, clar, espanta una mica de pensar-hi com aquests organismes es veuran afectats. Per això parlem nosaltres, per intentar que la gent comprengui una mica almenys com és tot aquest procés i també per trobar solucions, perquè al final és el que també ha de servir la vostra recerca, la vostra investigació, per veure com actuen aquestes algues, aquestes plantes, en poder revertir tot aquest procés, eh? Exacte. I en això que deies, parlem de carboni blau. És el concepte de modes, el Vale. concepte general, aquest carboni blau que està definit moltes vegades, per exemple, pel professor Carlos Duarte en diferents articles científics i que fins i tot han calculat quina capacitat o quant de diòxid de carboni, diguem-ne, que és capaç de... Són estimacions, eh? Però poden absorbir les grans laminàries o les algues en general, en aquest cas. Bé, és l'acumulat, no? En els sediments, en els fons marins, parlaves de les algues que tenen, diguem-ne, seria aquest procés, no? D'acumulació, de precipitació, caiguda, no? Al fons i, per tant, acumulació d'aquestes algues marines. Ara parlarem també de projectes una mica propagandístics Delicats, que hi ha, sí. eh? Però d'entrada aquest concepte sí que és calculable i sí que s'ha de tenir molt, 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 molt present i molt en compte, no, Aurora? Sí. Bueno, carboni blau normalment s'entén com tot aquell carboni oceànic, que seria tot aquell carboni que està d'alguna manera part d'aquest cicle de carboni oceànic o l'oceà. I el que es consideren ecosistemes de carboni blau són aquells ecosistemes de vegetació costanera que tenen aquesta gran capacitat de segrest de diòxid de carboni, que són les praderes, són les macroalgues i també s'inclouen aquí els manglars i les maresmes. Llavors, durant l'última dècada s'ha investigat molt, molt, moltíssim la capacitat de segrest que tenen praderes marines, manglars i maresmes. Però, en canvi, les macroalgues han quedat allà com, bueno, com que no viuen en aquests substrats sorrencs, no tenen aquesta capacitat d'enterrament del carboni orgànic particulat al sediment, doncs, bueno, han anat quedant allà i s'han estudiat molt menys. O sigui, és molt, molt, molt clar quan mires la quantitat d'estudis que hi ha pels altres tres hàbitats que he nombrat i compares amb els que hi ha per les algues i, bueno, és abismal la diferència. I, bueno, en els últims anys sí que s'ha anat apretant per aquí, estudiant molt més el paper que poden tindre les macroalgues tant en el cicle del carboni costaner com en la funció de segrest de diòxid de carboni. I sí que encara estem amb estimacions, o sigui, són molts pocs els estudis que han anat a mesurar allà mateix, però per les estimacions que n'hi ha, sí que sembla que tenen un potencial prou, prou gran de contribuir en aquesta mitigació del canvi climàtic. Clar, aquí n'hi ha molts temes, no?, a tocar, perquè les A macroalgues, bueno, són moltes espècies diferents arreu del món, estan presents a tot arreu, és a dir, qualsevol àrea costanera del món, inclús en els pols n'hi ha algues, n'hi ha macroalgues, i cada espècie, bueno, és molt diferent. Aleshores, és difícil i no s'hauria de generalitzar com totes les macroalgues fan això. S'ha d'anar estudiant a detall. I bueno, ho he nombrat abans, una d'aquestes funcions de segrest és l'exportació dels teixits de les pròpies algues en altres sistemes. O sigui, per exemple, l'oceà profund. S'estima que l'11% de la producció d'un bosc de macroalgues costaner pot acabar a l'oceà profund i en allà, com que hi ha unes condicions ambientals diferents, amb molt menys oxigen, el que es pensa que passa, no?, és que la descomposició d'aquest material és molt més lenta i això fa que s'aguanti molt més el carboni en aquesta forma, no?, de teixit d'alga en aquestes profunditats que estem parlant de 1.000 metres en avall. Has dit una cosa Llavors, molt interessant, has dit, es pensa que passa, és a dir, encara no tenim tots els detalls, diguem-ne, del que sí, passa exactament allà. Ho dic perquè han sortit exactament. projectes, que tu els coneixes bé, són d'Estats Units precisament, diverses empreses, una trentena fins i tot en els últims anys, que proposen aquestes solucions tecnològiques d'enfonsar algues, no? Captar Exacte. carboni blau, per exemple, dos exemples serien el Running Tide o el Pull to Refresh. Són un Sí. funciona amb boies flotants, l'altre directament enfonsa, en principi, algues invasores, també cap a les grans profunditats marines. El que passa que és el que dèiem, no? Potser no hi ha encara
prou evidència, prou investigació sobre què passa amb tot això. Exacte, aquest és el tema. O sigui, no es tracta, no, de no fer-ho, es tracta d'estudiar-ho primer. És que no sabem realment si funcionarà com a segrest de carboni i no sabem tampoc les conseqüències que això pot tindre. I ara, bueno, per introduir-ho, no? Com que hi ha aquestes estimacions fetes de pot ser l'11% de la producció primària d'un bosc de macroalgues acaba l'oceà i això es pot quedar allà per molt de temps, els darrers 5 anys han sortit moltes empreses, la majoria són startups, spin-offs, és a dir, són empreses que encara no són una, no funcionen a nivell comercial, sinó que tenen molta inversió de gent o altres fundacions, organitzacions que els financien per veure si són capaces de desenvolupar aquest producte. Aleshores, tant als Estats Units com sobretot als Estats Units, però també a Anglaterra, Austràlia, en altres països han anat sortint aquestes empreses, no, que dient que van a cultivar algues per després afonar-les al fons del mar i que això es pot traduir en crèdits de carboni blau. Que això és, bueno, tot el mercat del carboni blau és una caixa de Pandora perquè falta molta regulació, però bueno, bàsicament el que han promès aquestes empreses és que podran generar crèdits de carboni per a altres empreses es puguin declarar com a carboni neutrals. I, clar, aquí hi ha hagut part de la comunitat científica que hem criticat aquesta... bueno, hem criticat bàsicament aquestes accions per les presses de ja aplicar alguna cosa que no sabem quines conseqüències tindrà. Hi ha diversos estudis també que podem citar. Nosaltres hem parlat també d'aquest tema, el darrer article, si busqueu també a terra.org o a molts altres llocs. L'Aurora també té la seva pròpia pàgina, on també, no? auroraricard.com, que podem remetre a la gent per explicar una mica tot el que fas, també tots aquests diferents estudis. I a banda de tot això, sorgeixen especialment en els últims anys, tot i que el cultiu d'algues marines i l'aprofitament d'algues marines està documentat des del segle XI, XII, per exemple, a Irlanda, com a, tant per consum com a intercanvi, no? Com a mena d'economia d'intercanvi, i ha evolucionat sobretot a partir de l'any 2000. És molt present a la Xina, a Indonèsia, a sud-est asiàtic, tota aquesta zona. I si parlem de l'Estat, sobretot a la costa gallega, no? A la costa de Galícia, on tots aquests cultius d'algues, fins i tot fàbriques també d'aprofitament de substàncies que deriven d'aquestes algues, com els agars, les carraganines, etc etc, no acabaríem de parlar, doncs són molt presents, no? Aquí a Catalunya la cosa encara és irrisòria i el que tenim en cultiu són petits cultius més aviat experimentals, al Delta de l'Ebre i a la Badia de Roses. Has investigat tu, Aurora, sobre aquests cultius o pogut assessorar d'alguna manera què fan, què creen, és a dir, quina contribució també poden tenir per a la captació d'aquest diòxid de carboni a banda de beneficis, diguem-ne, per a la salut o a nivell nutritiu, eh? No sé si també has pogut entrar en aquest tema que encara s'està desenvolupant. Exacte. Doncs no encara, o sigui, sí que hem estat en contacte, des de la part científica, que una mica seria la meva funció, amb la gent que està cultivant-ho, no? Els grangers, que en dic jo, i sí que hem estat en contacte perquè a mi m'interessaria molt d'estudiar, no? Beneficis ambientals que poden tindre aquestes granges si se desenvolupen, però aquest és el tema. A nivell Catalunya estem molt, molt verds encara, no? Hi ha algun cultiu experimental, però poca cosa, i jo el que sí que calculo és que en els pròxims anys això sí que es desenvoluparà molt més, i aquí, bueno, estem, no?, amb converses amb tot aquest sector, i això és una cosa que es tradueix per tot l'estat espanyol, per exemple, o sigui, no hi ha una gran indústria de cultiu d'algues en aigua oberta, que això s'ha de detallar, perquè típicament al nord, a l'Atlàntic, Galícia, sobretot, Cantàbria també, s'ha fet molta recollida d'algues, és a dir, poblacions naturals, la gent va, les arreplega, i llavors d'aquí ja entren, diguem, al sector industrial, ja sigui al sector alimentari, com farmacèutic, etc. S'han fet cultius també en terra, és a dir, amb aquaris, o sigui, hi ha com empreses que es dediquen a això, bombegen aigua, pot ser aigua dolça que també salada, i en fan els cultius en instal·lacions terrestres amb aquaris. I el tema de posar
granges d'algues tan fora, és a dir, a l'aigua ja directament, això sí que estem molt en el superinici del sector. I a Galícia sí que és el, diguem, el lloc on més projectes s'estan fent, tot i que pel que a mi em consta són tots llicències experimentals, o sigui, no estan a nivell comercial encara. Per què dic això? Perquè clar, compares amb Àsia, i en Àsia porten 300 anys amb granges d'algues, a mar obert, cultivant, produint i comerciant aquest producte. O sigui, són segles que van molt avançats, no?, en aquest sentit. I aleshores, el que està, bueno, que es veu molt clar, i això només cal mirar-se, bueno, les dades de la FAO i altres, és que aquest sector de l'aqüicultura d'algues està creixent molt ràpid a nivell global. És a dir, que Europa, Estats Units, Austràlia, l'Àfrica, estan no començant. O sigui, de fet, ja porten anys que cada vegada hi ha més granges, cada vegada hi ha més mercat i més oferta-demanda per a aquest tipus de producte. I, bueno, els considera que és el sector de l'aqüicultura que més ràpid està creixent. Aleshores, jo penso que a nivell Catalunya, potser ara estem en els inicis dels inicis, però d'aquí a 5 anys l'escenari serà molt diferent. De moment, com deia, aquest cultiu experimental a la Badia de Roses, en col·laboració amb la Confraria de Pescadors de Roses, també dels GALP, dels grups d'acció local pesquers, i el Delta de l'Ebre, les badies dels Alfacs i del Fangar. Podeu, per exemple, consultar, també a YouTube, unes jornades que es van fer l'any 2022, al maig de 2022, anàlisi de la potencialitat de desenvolupament de cultius de macroalgues marines a Sant Carles de la Ràpita, una conferència que és oberta i per la qual també doncs, podeu aprendre. Espero que avui hem fet una introducció, eh? Aquí estaríem 4 dies més. Espero que hàgiu après una mica també de totes aquestes paraules que expliquen molt bé tots aquests conceptes de l'Aurora Ricart i que pugueu fins i tot aprofundir en el coneixement de les algues a través, repeteixo, també de la seva pàgina web, auroraricart.com, veure tota aquesta investigació i veure per què s'aplica, perquè quan parlem d'escalfament global, aquí les plantes i el mar, les plantes marines i les algues, hi tenen un gran paper, una gran contribució. Aurora, moltíssimes gràcies avui per intervenir amb nosaltres, per explicar-nos també. Adéu.